Doncs, com que avui volem parlar una estoneta amb l'alcaldessa de Prades sobre diferents experiències, sobre coses que se'ns proposen des de la Vila Vermella, que és una dels pobles segurament més bonics que tenim aquí a l'interior de la província de Tarragona. És molt aconsellable anar a Prades, i no només per veure la neu, que és una cosa que fem molt els d'aquí. Deu estar nevant a Prades, pugem a veure la neu. Sí, està molt bé, però més enllà de la neu la vila té més coses. A quants graus estaven avui a Prades, alcaldessa? Bé, avui al dematí a les 8 estàvem a menys 4, menys 4,1 sota 0, però hem arribat avui a menys 9,2. Menys 9,2. Menys 9,2. Mira, Pablo, perdón que me meta, pero yo tengo que explicar una cosa que me parece fundamental para que la gente entienda. Lidia es una persona encantadora. Es la alcaldesa de Prades, pero además ama Prades, ama a la gente de Prades y recibe a la gente casi en su casa con miles de propuestas que le llegan. Entonces, ¿qué pasa en Prades? Pues se generan unas propuestas fabulosas porque la gente tiene muchas ideas y todas esas ideas las recoge Lidia y trata de ampliarlas. Entonces, no solo las disfruta la gente que vive en Prades, sino que se abren y para que la gente que no somos de allí podamos disfrutarlas. Entonces vamos a contar todas esas experiencias que surgen casi desde la gente, ¿no, Lidia? Sí, sí, sí. Muchas son ideas de personas que llegan porque tienen aficiones, tienen inquietudes, y Lidia dice, pues vamos a recoger esto y de esto vamos a hacer una actividad, una propuesta interesante, y vamos a abrirlo, a ver qué pasa. Y es así como están generando un cúmulo de actividades. Tenemos aquí un calendario que ya tienen montado todo el año, ¿no? Sí, está todo planificado. Está todo planificadísimo, lo tienen así liado, pero no hay un día que no pase algo en Prades. Y esto surge porque Lidia, pues se ocupa de recoger, entre muchas cosas que hace, de recoger todas estas ideas y materializarlas. Entonces, ¿empezamos, Lidia? Sí, cuando quieras. Pues mira, vamos a empezar por algo que me parece súper curioso, que es la historia de la reina Margarida de Prades. La reina Margarida de Prades, sabéis que fue la última reina de la corona catalano-aragonesa. Entonces me parece que es una figura fundamental, que la tenemos aquí al costado, es una historia fabulosa, porque además, ¿no? Una mujer que que tuvo una vida. Sí, sí. Y esto lo estamos recogiendo y para contarlo y transmitirlo. A ver, ¿qué tenemos en torno a la reina Margarida? Mireu, la reina Margarida és una de les grans oblidades de la història de Catalunya. Va ser la darrera regna del casal de Barcelona, i va ser Margarida de Prades, que era filla dels comtes de Prades. Llavors, ella té una història molt, molt bonica, que els qui la vulgueu escoltar i saber-ne més i aprofundir, doncs durant tot el mes d'agost, durant 15 dies de l'agost, farem unes xerrades específiques amb gent d'arreu del món, perquè fins i tot ens ve una professora de la Sorbonne a fer una d'aquestes ponències. La reina Margarida va quedar sense pare molt joveneta, als 12 anys, i se'n va anar, la seva mare la va portar a la cort a fer de dama d'honor de la reina Maria de Lluna. Va entrar al servei de la cort amb 10-12 anys. Imagineu-vos una noia de 10-12 anys ara que la fessin anar amb la reina a treballar, i va estar allà servint a la reina des del primer dia fins als 18 anys, fins al moment en què la reina mora, no? I al morir la reina, el rei al cap d'un temps perd el fill que li quedava en guerra i no té descendència, i llavors els seus consellers de l'època li aconsellen que es casi amb una dama, i ell va escollir a Margarida de Prades perquè era molt, molt guapa, era una persona bellíssima que tots els poetes de l'època li van dedicar poemes, i era una persona encantadora. Y ella se vio ahí con esa tarea, ¿no? Sí, para sí. Dejar descendencia, para que la corona tenga descendencia. I hi haurà xerrades llavors al voltant de la figura de Margarida de Prades a l'agost. Es una historia muy curiosa, porque el rey ya está muy mayor, no podía procrear, entonces hubo ahí una serie de situaciones, Lidia. Sí. A més que no les expliquem. Bueno, clar, situem-nos, el context històric. Sí. Se ve que, de pócimas, de máquinas y de historias para que pueda procrear. Al final no. Él murió al cabo de un año, de tanta... 8 mesos va durar el seu matrimoni. Sí. Y entonces ella queda viuda
y se casa en secreto. Sí, es va casar en secret. Que ahí se casaría por amor, ¿no? Por Clar, segunda vez. sí, sí, Dos veces evidentment, sí. Y la segunda se casa por amor, pero no podía porque ella había prometido, bueno, era como era la ley en ese momento. Perdia tots els drets com a reina, i a banda, quan va morir el rei, ella, a banda d'heretar tots els terrenys i tot el que tenia, va heretar moltes deutes. I doncs aquestes deutes s'havien de pagar. I llavors, doncs, clar, ella va fer el que va creure convenient. Com a dona, en aquell moment es va casar en secret. Se casó en secreto, ¿y qué hizo para tenerlo cerca al marido? ¿Qué te gusta? Està buscant una història, està buscant una història. Què li agraden aquestes històries? Sí. Cuéntalo. Bé, bueno, doncs el que era el seu marit, doncs el va posar a treballar com a seu secretari, com a seu conseller personal. És la manera de tenir-lo a la vora. Pero mira, Pablo, mira si no es buena la idea. Te casas por amor en segundas nupcias, no dejas no renuncias a tu fortuna y te lo pones de secretario. Es un plan maestro. ¿Te gusta el plan? Fins que et descobreixen, Fins que et descobreixen. Bueno, si querés enteraros de más de Historia Margarida, de la reina Margarida, pues no. Aquestes xerrades tindran lloc a l'agost, el 6, 7, 8, 9 d'agost i el 16. I també hi ha representació de la vida de la reina Margarida al castell, que és allà, doncs, ella va viure, doncs, i també són 4 representacions que seran el dia 10 i el dia 17 d'agost. Fem 2 representacions, una a les 7 de la tarda i l'altra a les 10 de la nit, perquè la capacitat del recinte és petita i doncs per donar més cabuda a la gent. Però jo us recomanaria que tot això no us ho perdeu, perquè hi haurà una cluenda final també el dia del pregó de Fira, amb la Pilarín Vallès i amb alguna cosa més que hi haurà. Vull dir, queden coses encara per perfilar. Bueno, ens ho apuntem, és que encara queden mesos per davant. Sí, pero ya nos apuntem per l'agost. Después hay más historias. Esto me pareció brutal, pero hay más Acércate historias. al micro, Magali, tenemos un micro, hay que aprovecharlo. Aquí si nos vieran, todos aquí, Lidia, con el micro, que parece que estamos... ¿Qué está pasando hoy? Bueno, tenemos el tema del lúpul. Cuéntanos el lúpulo, ¿cómo es esto? Bé, el llúpol és una planta que es fa servir per elaborar cervesa, i un bon dia, doncs, en una de les reunions que teníem perquè vam elaborar un pla estratègic, vam fer entre tots els participants, els habitants de Prades, els forasters, entre tots, doncs fèiem una sèrie de reunions per mirar alternatives a l'agricultura actual de Prades. Ja sabeu que la patata és el producte estrella de Prades, denúncia d'origen, que és la millor patata del món, i aprofito per fer propaganda, però té un problema perquè el cultiu és molt feixuc i els pagesos, doncs, són molt grans. I llavors buscàvem alternatives, i a Prades, als marges de tota la vida, ha crescut llúpol salvatge. I llavors, doncs, una persona que estava allà va dir, ostres, diu, per què no plantem llúpol? I vam dir, doncs, molt bé, doncs anem a veure què en surt. Ens en vam anar a agricultura, volem plantar llúpol a Prades, i ens van dir, doncs endavant, tireu endavant, teniu el nostre suport, endavant. I vam dir, bueno, necessitem algú que ens compri aquell llúpol i que investigui, a veure si va bé, si no va bé. I, bueno, ens en vam anar al capdamunt de tot, ens en vam anar a l'Adam, pensant-nos... Porque hay que pensar a lo grande. Siempre lo decimos. Siempre hay tiempo después para bajar. ¿Te das cuenta? No, pero empiezas arriba. Es como yo. Piensa a lo grande. Ya nos hacemos chiquitos. Eso es. Ens en vam anar a l'Adam, i la nostra sorpresa va ser que quan vam arribar allà ja tenien tots els estudis fets. Doncs sabíem que anàvem nosaltres, no?, de si el llúpol aniria bé a Prades, per l'alçada, pel terreny, per tot. I, bueno, ens van rebre encantadíssims, i a partir d'aquí, doncs, va començar una relació amb l'Adam, doncs, molt estreta amb el municipi de Prades, fins a tal punt, doncs, que es va fer una plantació experimental a mitja hectàrea. D'això ja fa 4 anys. Aquest any passat vam tenir 5, quasi 6 hectàrees plantades de llúpol, i l'any vinent, si tot va bé, doncs en tindrem unes 9-10 hectàrees. Aquest any que ve tindrem una sorpresa que es donarà a conèixer a la Fira Alimentària, una molt bona notícia pel municipi de Prades, que no us puc dir res més, però esteu al cas, que ja ho sabreu. I bé, tenim pagesos joves que s'han incorporat aquí, hi ha 5 pagesos, doncs, que estan treballant el llúpol,
La dama està darrere, els hi compra tota la collita, han establert un conveni, bé, ens està recolzant, i aquest any passat doncs, van posar a Prades un dels millors assecadors de llúpol de tota Europa. Ha fet una inversió molt important d'AM, aquesta inversió queda a la cooperativa, als terrenys de la cooperativa, per tant és una molt bona notícia pels pagesos, per la cooperativa i pel nostre municipi, i pels bevedors de cervesa que... Home, estarem encantats. Pablo primero. Cerveza amb segell de Prades. Ahora que sabes esto, Pablo, cada fin de semana está ahí arriba. Oye, Lidia, para acabar, porque nos queda muy poquito tiempo, cuéntalo de las estrellas, que me parece también genial. Hagámoslo cortito porque nos queda poco tiempo. Mira, ¿qué te pasa? Estás como nerviosa hoy. Porque hay mucho que contar en muy poco tiempo. Pablo, vendré un otro día. Un día viene una persona y le dice a Lidia, cambia las bombetas porque contaminan, no me dejan ver las estrellas. Y dijo, ven para acá. Le dijo Lidia, ¿qué pasa? ¿Qué estás haciendo? Y a partir de ahí surgió algo fabuloso. Bueno, més o menys. És Argentina. Ja. Lo hice muy corto. Ja. No, és això, no? Bàsicament és això. Vam rebre una petició a l'Ajuntament de canviar unes bombetes perquè hi havia contaminació lumínica. Vam canviar les bombetes. Arran d'això, aquesta persona que va fer la petició doncs, va entrar una carta a l'Ajuntament d'agraïment i tot això, ens la va portar personalment i vam començar doncs, una conversa doncs per què la necessites, per què ho vols, i aquesta persona que es diu Aleix Roig i que estic encantadíssima que visqui a Prades els caps de setmana, estius i quan pot s'escapa, doncs ens va explicar que a Prades teníem un dels millors cels de Catalunya i diu, esteu a l'alçada d'Àger. Clar, vam quedar molt sorpresos perquè la gent de Prades, a veure, vivim a Prades, però no ens fixem en el cel que tenim, ni mirem, no comparem i no estem fent fotografies, i realment ens va ensenyar les fotografies que havien fet a Prades i et quedes, vull dir, ahir elles en van veure una, no?, que la tenim allà a l'Ajuntament, fantàstica, i podeu veure entrant al Facebook al Astro Prades i astrocatprades.cat i ho trobareu perfecte. Bé, aquest noi va vindre, ens va fer proposar, ostres, per què no fem alguna cosa, podríem fer un observatori. I estem treballant amb el tema, vull dir, estem ja en la fase que ja hem mirat els terrenys, els propietaris estan d'acord, estem tots d'acord, falta temes d'herències, d'arreglar temes de papers, i si Déu vol, doncs properament tindrem un observatori a Prades, hi haurà una part perquè els alumnes puguin venir a fer observacions, però també perquè els professionals, els aficionats, puguin veure ells personalment els estels i fer les fotografies i el que necessiten. Quina meravella, ¿eh? Lidia, hasta que se construya el observatorio, de todas maneras ya podemos estar disfrutando de encuentros astronómicos, de ver las estrellas en un espacio que le van eligiendo, ¿no? Me imagino que ¿cómo lo hacéis ahora de momento, sin lugar físico? La Leix està fent diverses observacions, durant tot l'estiu en fem moltes, estan totes programades al calendari, durant l'hivern també en fem alguna. Van al lloc al mig de la muntanya, allà on ells queden, doncs ell planta la seva observació, els seus aparells, i allà doncs poden gaudir en família d'observacions. S'han fet tallers de fotografía nocturna, es van treballant el tema. Muy bien, pues toda esta información la encontráis en nuestra web ionline.cat. Y si vamos este fin de semana a Prades o el que viene, ahora estos fines de semana de invierno, ¿qué nos recomiendas, Lidia, hacer? Que us abrigueu. És molt bona recomanació. Us recomano que us abrigueu. Tot i que he de dir que jo tinc més fred aquí a Tarragona que a Prades, perquè a Prades és un fred més sec. Aquí, clar, és el fred humit aquest que per molt que et tapis... A Prades et tapes bé i no tens fred. I a veure, aquest cap de setmana, si pugeu, doncs hi trobareu el Carnaval, com a tot arreu, no? Vull dir, trobareu la Rua de Carnaval, el mateix que a tots els pobles, i trobareu paisatge, trobareu natura, trobareu els que us agradi caminar, doncs podreu pujar fins al Tossal de la Baltasana o al Pla de la Guàrdia, on encara hi ha neu, perquè amb aquestes temperatures no es desfà, i ha nevat, però ha nevat a les cotes més altes, paisatge meravellós, gastronomia, evidentment, hi ha molta gastronomia, hi ha molts restaurants, molts bars, molts llocs per anar a fer un cafetó, per gaudir de la plaça. Us aconsellaria també que us assenteu a la plaça, tot i que fa fred, doncs en un bar de la plaça, perquè s'està de meravella, i bé, que pugeu a gaudir del paisatge, la natura i del silenci, perquè a vegades també va bé desconnectar una mica i escoltar el silenci.
Sí. Mira que sovint els d'aquí, dic els d'aquí, sobretot els que estem més a la zona de la costa, veiem Prades com si estiguessin a 3 hores i fa la sensació de, escolta, és que Prades sembla com si estigués molt lluny, i està aquí, és que és casa, està no res. Jo baixo quasi cada dia a treballar aquí a Tarragona. Imagina't. Bueno, fins a Tarragona una horeta, 50 minuts, 60, Trigues més a anar a Barcelona. Andrea y yo tardamos como 3, porque vamos parando, fotos, mira el paisaje, claro, imagínate vosotras. Lo que tardan 2 argentinas en subir. No, yo con vosotras no voy a Prades, me ponéis nervioso. Gracias, Lídia. A vosaltres, moltes gràcies i ja ho sabeu, quan vulgueu. Sí, muchas gracias. Lídia Vargas, alcaldessa de Prades, que ens ha acompanyat avui una estoneta aquí a Onda Cero Tarragona, a la ciutat.